Avui he tocat matinar per venir a veure el mercat de peix més gran d'Europa, que no és un altre que el Mercabarna. La idea és conèixer de primera mà com és aquesta cadena del peix des que surt del mar fins que arriba a la nostra taula. Parlarem amb peixaters, amb distribuïdors, amb gent que ve a comprar. Coneixerem totes les intríngulis de com escollir un bon peix. I no tan sols coneixerem el món del peix, sinó que comprarem peix i mireu, allò d'allà dalt és un restaurant. Així que el que farem és esmorzar com si fóssim uns autèntics pescadors, amb peix recent comprat. Que ho voleu veure? Doncs va, vinga, carretera i manta. Hòstia, això és enorme. Home, de fet és el més gran d'Europa. És el mercat de peix més gran d'Europa? Hòstia, en sèrio? Quants quilos de peix es mouen aquí al dia? Al dia... Més o menys, o a la setmana, o alguna cosa així. Mira, et puc dir, la dada que tinc present són 24.000 tones. Cada quan? Al mes? 24.000 tones de peix a tot un mes. Ja veig que hi ha un munt de peix fresc, la majoria, no? La majoria és peix fresc. Només tens 3-4 puestos que és el peix congelat. Sobretot, no és peix congelat, sinó és més crustaci i marisc. Ho veiem aquí, no? Aquí, mariscos i tal. Que boig, tio. Explica'ns una mica què és viure aquí a Mercabarna, tio. De què va això? Això és un mercat per majoristes? Aquí no vindrà qualsevol a comprar? No, això és un mercat per majoristes. Aquí venen a buscar peixaters i tothom que tingui un negoci per la venda del peix. El funcionament del peix és a partir de les 10 de la nit comencen a descarregar els camions. 10 de la nit, eh? 10 de la nit comencen a descarregar els camions als fingers, munten parades i a partir de les 3 del matí comença la venda a tot el mercat. A les 3 del matí, eh? A les 3 del matí, a partir de les 3 del matí es comença a vendre. Sí, tu com a futur director d'aquí del Peix de Mercabarna fotràs un horari de lujo, no? Sí, és fantàstic. Jo començo a les 3 del matí i me'n vaig a casa a les 11 del matí. Doncs esclar, ensenya'ns coses, ensenya'ns curiositats. Hem de conèixer Mercabarna des de dintre. Ensenya'ns cosetes que tu consideris curioses, no sé, coses que la gent no sabia des de casa. Dir, hòstia, no sabíem que això no va així, perquè clar, nosaltres anem a comprar, la gent compra un llenguadet, unes sardines i tal, però aquí... Aquí tens... Mare meva, tio. Mira, aquí tens un especialista en peix de costa. Que és, hòstia, arom, vale. Tia, i aquí? I aquí tens, bueno, això és peix de proximitat, això és peix de costa. Això és llotja catalana. Exacte. O què? Exacte. Una pregunta, hi ha alguna diferència? Jo he sentit que segons el color de la caixa vol dir alguna cosa... Les caixes blaves normalment són de llotja. Hòstia, vale. Les caixes blaves són de llotja, les caixes blanques de pòrex són de producció externa. Això què vol dir? De producció externa vol dir que es compren a llotges tipus Vigo, tipus La Corunya... Llavors, amb el transport, clar, el transport aguanta molt més el fred, aguanta molt més la temperatura i venen... De fet, estan comprades d'ahir a la tarda i aquesta nit te les han portades, vull dir... Hòstia! No, és peix fresc. Bessucs, gall, turbots... Això què és, això ratllat? Això és una mena de sargo. Rubinho, què és? Això, sard. Un sard. Sí. Hem de dir que el Toni està en fase de proves, Està en fase de proves. Fora de 3 mesos, tot i així, hòstia, t'agraïm que hagis volgut compartir aquest matí amb nosaltres. No. Passejar-nos per aquí. I al final... Hòstia, jo hi ha peixos que no sé ni què són, tio. Això és peix llimona, no? Sí. Peix llimona... Hòstia, mira quin salmonete, tio. Hola, loco. Hòstia puta. I això què és, tio? Palometa. Palometa, doncs vaja el nom, Palometa. El fill i la mare. Hòstia puta, tio. I això tan gran ho vens fàcil o què? No, costa més de vendre, és ben millor el petit. Quan pesa això? 15 quilos. 15 quilos? Hòstia. Clar, jo veig això i dic, hòstia, quina millonada, no? Què? Val una pasta. Val una pasta. Què pot valdre això? Dones un interval, Sobre uns 20 euros quilo, doncs 300 euros. Hòstia, boig. I contra l'IVA també, claro. És que és un 10, un 5 vosaltres? Nosaltres fem un 12, crec. Un 12? Un 13. Hòstia, fota-li, un altre quilo per Hisenda. Sí, totalment. Hisenda sempre guanya. I qui s'emportaria això? Per restauració. Restauració, Per fer racions, suposo. Els petitets són per tenda i els grossos per restauració. Tu quin és el teu client tipus aquí? Restauració. Restauració. Bueno, jo tinc de tot una mica, Tinc
peixos grossos per restauració i peixos petits per tenda. Hòstia, i tu entenc que, o sigui, vosaltres aquí compreu a diferents llotges, Sí. porteu aquí, Sí. després tens una clientela que apareix aquí i va... Surten a la tenda. Hòstia, tio, jo us admiro perquè teniu un producte que en molt pocs dies es fa malbé, tio, has de vendre ràpid. S'ho he de vendre en un parell de dies, com a molt. Parell de dies, Com a molt, no, que va, un parell com a molt. Sí o no? Però jo té pinta que tu ja això tens venut quan ho compres. Tu no te la jugues en algun Més o menys, més o menys. Hòstia, que guai, tio. Sí. Que guai. I quin és el peix més, o sigui, o més valuós que tens aquí? O dir, hòstia, això és el més exclusiu, més raro, més car. He venut espardenyes 150. Hòstia, molt bé, que guapo. Santiaguinhos. Els santiaguinhos, 160 euros. Santiaguinhos, què és un santiaguinho? Santiaguinhos com una cigala petiteta gallega, molt maca. Vale. 160 al quilo l'has venut tu? Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Clar, és que al final el peixater ho ven a la llotja, tu li compres i tu has de revendre i... Jo compro a la llotja i aquí el peixater ho compra aquí, després ho revene ell a la tenda. Hòstia, i no li agafes mania al peix, tio, tot el dia remenant peix? És a dir, sí, no? No li diguis a ningú, però sí. No li diguis a ningú, però sí. Hòstia, molt bé, tu. Escolta, moltes gràcies. A tu, home. Anem a fer una volteta. Igualment. I salmó, a saco... Salmó és el principal peix de venda de dintre de Mercadona. No fotis. El peix que més veneu a Mercabarna és salmó, És el salmó. En diferència, pràcticament un 30% de la venda del peix a Mercabarna és salmó. Hòstia, i el següent quin seria? Tonyina o què? No, la tonyina està... Bueno, el següent seria, diria, una baralla entre el rap, Bueno, menys mal. el lluç... Bueno, està bé, són peixos que al final són salvatges. Hòstia, mira quines bèsties. Corballs. Corball, oi, també? Tu, i estem només a la porta, i tenim la porta allà baix. Hem arribat al primer pont. Hem arribat al lloc, tio. N'hi ha 4. Va, anem. Ensenya'ns més coses, va. Tu, i es barallen molt aquí amb preus i això la gent o què? No, al final... Perquè el de vendre el peix sempre ha sigut una mica marrollero, no, tio? Sí, per això és, aquest tema de... Aquí no és una llotja. Vale. No és un preu que va pujant, baixant, no està... O sigui, llavors, aquí hi ha uns preus que poden anar variant depenent de l'horari. El preu a les 4 del matí és un i a les 7 del matí, clar, a les 7 del matí, si no l'has venut, l'has de vendre. Hòstia, sí, aquí he de vindre última hora. Si no l'has venut, l'has de vendre. Clar. Ara comença a entrar la durada salvatge. Que guapo, això és salvatge, no? Sí. Que guapo, tio. Hòstia, morenes, tio, mira. Això és sard? Sí. Mira, tio, la de la... Coll, l'Ariel, la sirenita. Un altre producte que es ven moltíssim és el múscul. El musclo. El múscul és el rei de... Un altre dels top ventes, eh? Bueno, clar, perquè és econòmic. Al final, pràcticament és un dels productes que més rendiment et treus. El musclo. Sí, perquè tu fas una ració de múscul, l'estàs venent al restaurant a 10-12 euros. I tens allà res. El musclo és per fer business, tio. Segurament aquí, si quan ve algú nou detecten ja, diuen, mira, un canelo, anem a provar. A veure, normalment amb això no ho fan. No ho fan. Són gent honesta. Jo ho faria, vaja. Vigila. Ai, perdona. No puc parlar per tothom. Sempre hi haurà qui és més negociant i qui menys. No puc parlar per Però amb el tothom. peix sempre hi ha aquesta fama, no? aquesta, Que bueno, que els peixos van, el preu va una mica així, això. Mira. Tu tens parada al Mercat de Santa Caterina. Mercat de Santa Caterina. I llavors tu vens... És que volem saber com és el procés de compra, perquè veiem la part de la venda, però volem saber com és el procés de compra del peix aquí. Bueno, aquí vas donant voltes i vas mirant els pressupostos, qualitat, una miqueta de tot. Bueno, preus no n'hem vist ni un. Bueno, perquè preguntes. Això és de... No, és qüestió de preguntar i, bueno, i després també fa molt els anys que portem ja aquí. Tu quants anys fa que vens? Uns 40 anys. Hòstia puta! Uns 40 anys. Uns 40 anys, ja. Llavors tu ja saps una mica a quines parades pots anar... Això és una mica com quan nosaltres anem al mercat, que tenim una parada de referència, n'hi ha alguna data que no ens en fiem gaire... Hi ha gent que es dedica més a un tipus específic de peix de platja, peix al nord, llavors pues, més o menys tens les teves parades
on pots anar a buscar el teu gènere. I tu què busques? Jo peix a platja. I tu com ho identifiques? A veure, tu arribes aquí, i portes 40 anys venint a comprar. Com identifica algú que ve a comprar al Major un bon peix? Home, és per la qualitat, per la... Què mires? La vista, la qualitat, la frescor. La frescor. Aviam, tu què portes aquí? Hòstia, que guapo. Ja, tot això es nota. Per exemple, aquesta sípia tu ja amb la vista ja et veus, és fresca. I després mires d'on ve i tot això, o no? Ah, sí, evidentment. I després el que mires, el calibre, el que t'interessa a tu. Que és el que tu també pots vendre millor després, entenc. Hòstia. I avui que has vist bé la sípia, què més? Bueno, nosaltres comprem una miqueta tot de peix a platja. Vale. Llavors, pues, depèn del que tens al mercat i depèn com està el temps, també. Perquè a vegades no sempre tens tot el peix. Clar. Segons el peix, el mar estarà més remenat o menys. Exacte. I sortirà... Més peix o menys peix. Depèn del temps que faci, depèn del que entra de fora, depèn de moltes coses. Depèn o sigui, el peix que ens arriba a la taula depèn de moltíssimes coses, perquè estem veient. Hòstia, i la gent del mercat segueix venint o què? És que jo... Bueno, hi ha dies de tot. Això costa. Clar, aviam, els horaris tampoc no són molt compatibles i després l'economia, depèn l'economia. És més car. Però jo crec que a la gent li agrada venir. Home, però és que mira, escolta, la gent diu al mercat és més car no, aquí la gent s'aixeca a les 4 del matí, ve aquí a comprar un peix que és fresquíssim, el carregues tu, ara cap al furgó, cap a la parada, però quin preu voleu? Quin preu voleu? Si és el que s'ha de pagar. És una feina que t'ha d'agradar molt. Home, ja. Bueno, com la vostra. És el que hi ha. Doncs res, et deixem comprar. Escolta, merci, tio. Molt de gust. Cuidant, de gent, una mica. Tu pensa que aquí a les 6 del matí, a partir de les 6 del matí, comença a baixar tot el... Tot el peix venut, a partir de les 6. L'expressió aquesta de tot el peix venut? Ve d'aquí, ve de Mercabarna també. Príncipe, ven para acá, ven para acá. A ver, señor príncipe. Dígame usted. No sé, nos han dicho, vamos a hablar con el rey del atún y resulta que eres un príncipe solo. Correcto. ¿Qué quedamos? A ver. Ahora mismo tenemos en Mercabarna el mejor producto de Mercabarna de atún fresco, lo tenemos aquí. Lo tienes tú aquí dentro. Correcto. O sea, lo mejor que hay en Mercabarna está aquí guardado ahora. O sea, para mí, el mejor producto lo tengo yo aquí. Antes de traer el producto aquí, ¿Sí? hablo con las personas que son de pesca. ¿De pesca? Exactamente. Hemos explicado a ellos la forma en que queremos el producto, cómo venga. No jodas. ¿Qué pasa? El atún es un producto que importante es el sacrificio. ¿Sí? Es muy importante el ¿Por sacrificio. qué? ¿Por qué? Porque si tú sacas un atún y no lo desangras bien, no lo sacrificas bien como debe ¿No ser, tiene que ser? el arte y que Jime, Hostia, claro, todo esto, si le haces un buen sacrificio, su carne tiene una textura mejor, viene mejor el producto. Y tú esto lo ves, a ti te traigo dos atunes y me dices, este está bien matado y este no. ¿Qué Me pasa? di que sí. Evidentemente, no, evidentemente sí. Sí, a ver, ¿qué nos explica? Esto, Pipe, todo. Quique, ¿nos explicas? Hostia. ¿Esto qué es? Unas chuches de... Estos 3 atunes han venido de Canadá. No jodas. Estos atunes han venido de Canadá. Yo lo primero que hago es el tag. Hostia, el pincho. Nosotros lo que hacemos, llegan los atunes, ¡Pam! metemos el pincho, sacamos y hacemos nuestras catas. Esto es la primera señal de saber si tenemos un buen producto. Aunque el proveedor, que hablo yo con él, oye, mis atunes, ¿cómo están? ¿Qué calidad vienen? Oh, calidad, aunque él los vea Aunque bien, él lo diga, tú tienes que pincharlo. pero él ya es mis ojos allí. Y te fías de él. Claro, evidentemente, porque yo a mis clientes también, Les yo das- soy sus ojos aquí, Claro. y yo mando mi producto, ellos tienen que estar, o sea, yo lo garantizo. Eso es una cadena de confianza, ¿eh? Correcto. Pero tú, ¿cuántos años llevas en el pescado? En el pescado llevo 20 y pico de años. ¿Alguna En vez? el atún llevo unos 10 años más No, aproximadamente. casi nada, son solo 10 años. Pero cada día aprendo más, ¿eh? O sea, cada ¿Sí? día sí, cada día es un aprendizaje. ¿Qué has aprendido hoy? Hoy he aprendido, pues mira, hoy estoy aprendiendo comunicación. Comunicación, que es Comunicación. muy porque si no lo vendemos, con la comunicación lo vendemos más caro. Correcto, exactamente. Pero ¿y esta cadena de confianza en el mundo pescado alguna vez se te ha roto, ¿no? De que tú confías en el proveedor y a veces pues igual has pinchado algo que, hostia, esto... Siempre puedes encontrar algo inconveniente. Siempre, ¿no? Esto es como los matrimonios. En los matrimonios... El atún es como el matrimonio. Correcto, los matrimonios son
parejas felices, Sí. pero tiene que haber algún inconveniente. Bueno, tiene que haber. Pero hay que solucionarlo. Hay que solucionarlo. En el Hay que atún, pincharlo también, yo el matrimonio. Yo esto lo llevo al mundo del atún, al mundo del trabajo. Al mundo- Es lo mismo. ¿Es así o no? Sí, es así, es así. Eso- Yo con todo lo que... Aquí son las cosas pinchan y cortan, no te voy a llevar la contraria hoy. Que van a sacar. Pipe, vamos a sacar el lomo de granja, vamos a sacarlo para aquí, que entre dos. El Pipe, que té una feinada avui. Pipe nos va a matar con el trabajo que le estamos dando hoy. te preocupes. El Pipe nos va a odiar todo el día. Hostia, el atún. Mira, Vamos a ponerlo aquí. Aquí hay un trozo, ¿eh? Vale, guai. Digo, no, tampoco... Avui aprendrem, escolta, com hem de tractar la tonyina. tráeme. Lo que me cuente... ¡Epa! La parpatana. La La parpatana que Hòstia. saca. Tráeme una parpatana aquí, por Hòstia, favor. tío, qué bueno, tío. Qué bo. Això és una part espectacular. Parpatana de atún rojo. Espectacular. Solamente en Frime Puesto 15 lo encuentras esto. Cada día. Cada dia parpatana. Every day, cada día. La parpatana és una part que hi ha aquí dalt de la tonyina al cap i és supermelosa perquè tiene mucha grasa infiltrada, té molt greix infiltrat. És una part boníssima, supermelosa. A mi em flipa, tío. A mí esto me gusta como dejarlo como carrilleras. La parpatana. Tenemos Hostia, la también. parpatana, carrillera, el morrillo. Hostia, La vendresca, el toro. Esa es la parte más cara, es la parte más cara esta. Se valora mucho el tema que es la grasa. Infiltrada. Eso está aquí, ¿no? En la parte del estómago. Esta ya se ve que es una pieza que tiene bastante grasa. Hostia, ara va en serio això, ara va en serio. Cuidado que te veo como muy deprisa y cuchillos muy grandes, ¿eh? Este es en un sitio seguro. Bueno, no hacía falta que nos regalaras esto, no pasa res, no calia, venien de visita. Hòstia, loco. Això què pesa? Un parell de quilos, un quilo? Puede pesar un kilo y medio. Kilo y medio. 900 gramos. Uy, kilo ha dicho, ¿eh? ¿Vale? ¿Qué nos destacamos aquí en Frime, en puesto 15? Aquí, te hablo de esto. Aquí, por ser... Tenemos varias sesiones. No, pero la buena es esta que estás tú. ¿Por qué nos destacamos? Porque damos buen producto y ante todo garantizamos el producto desde que sale de origen hasta que llega Hasta la boca casi. Esa es la cadena de confianza. Correcto. Aquí, Quique, ¿cuánto tenemos en euros aquí encima? Más o menos. Tú piensas que este lomo, el kilo vale casi 44 euros el kilo. ¿Y cuánto pesa esto? Esto puede pesar 50, 60 kilos. ¿No? 2.000 euros, tio. Més això, aquí tenim 3.000 euros, aquí tenim una moto. Aquí solo tenim una moto. Pero cuando tienes un buen producto es que da igual. Que no, que sí, que jo sóc el primer, però, hòstia, ojo, Cuando vas a un buen restaurante y ya sabes que vas a comer bien, es que te da igual. A mi, jo quan menjo bé, m'és igual pagar. M'és igual, escolta. Hòstia. Esto parece un poco un muerto, ¿eh? Si te pillan en un camión con esto dentro, ojo. Este pescado está caliente. Sí. Está caliente. Tú te pones en forma curando aquí, macho, porque de 200 kilos de... Aquí los chavales aquí estamos. Hola, tío. Me cago en la puta. Este producto hay que mimarlo. Si no lo mimamos, mañana no sale igual. Hostia. ¿Ya has visto el proceso, cómo lo hemos trabajado? O sea, ahora era un poco cachondeo, pero aquí hay responsabilidad porque aquí hay mucha pasta metida. Tú no puedes hacer el tonto con esto. Correctamente. Voy a hacer, no, jiji, jaja. No. Pero tenemos un equipo detrás que ya estamos compenetrados. Esto es como cuando un equipo de fútbol. Sí. Está el portero, Uno que la pasa, el otro remata. el que va al medio. Jo no sé gaire a futbol. Yo tampoco, pero bueno, son ejemplos constructivos. Vale. La mare de Déu, tio. La mare de Déu. ¿Por qué lo protegemos de esta forma? Porque esto empieza mañana, ¿ves? Esto de aquí es el sangacho. Sí, que es la parte más oscura. Si esto no se protege bien, mañana el lomo sale manchado. Entonces, si lo hemos mimado esto tal como está, mañana sale Aquí. perfecto. Està aquí Quique per assegurar-vos que la tonyina que us fotreu és espectacular, tu. Te vas a llevar el mejor espectáculo en vivo, en directo, desde aquí, mira. La mare de Déu, tio. ¿Dónde se encuentra esto, Arnau? ¿En dónde? ¿En qué casilla? Aquí, en la 15, con Quique. Correcto, con Quique. Quique. Este atún es bluefin salvaje Vale. y este es de vivero. ¿Este qué pasa? Que este es de... No me jodas. Claro.
Son es el mismo pescado, Pero sí ya se ven cosas distintas, ¿eh? claro, pero este no lleva tanta grasa como este. O sea, este está gordito como yo, este no hace ejercicio y este está más macizo. Si tú lo ves, está más macizo. Este está con más grasa. Bluefin salvatge i de viver. I no acabes harta tant tu atún? No, Tu arribes a casa i dius, avui una mica de tonyina. eso no. Yo soy de carne. Que bé, tio. Y ahora, ¿has visto? Esto es nada. Nada, ja, bueno, però si tenim poc temps. Però un altre dia vindrem... Hacer una vuelta un día a la 1 de la Vale. 1:30 de la mañana y vas a ver aquí un espectáculo de... Mira, ese día tú con un atún grande yo me traeré un bonito pequeño y lo haré en miniatura. Lo que tú hagas en grande yo ho faré en petit. Oye, Quique, tío, No me quito... no te preocupes. Un placer, gracias. Hostia, estás fuerte de cojones, tío. Gracias por explicarnos-ho con esta pasión que transmites, tío. Ens ha flipat. I això que hem vist, poc. ¿Has visto? Poc. Hem de vindre un dia a la 1. 1:30 Avui hem matinat, tu, però més encara, a la 1. y ya te doy mi palabra que os voy a preparar aquí un espectáculo. ¿Sí o no? ¿Martes o miércoles? Pero me lo dices con tiempo, oye. Vale. Dame tu número. Apunta. Que aquí amb el Quique, que ens ha dit que és com la Louis Vuitton, que ens ensenyarà com es tracta la tonyina, tu. Pues ja està. Nos vemos un martes o un miércoles. Mil gràcies, tio. Tu portes molts anys aquí. Jo porto quasi 38 anys. 38 anys, com ha canviat això? Molt. No és comparable. Com si em diguessis, compara'm el Messi amb el Di Stéfano, doncs igual. No, jo no podria. Però escolta'm, Ara temps per què? Millor o pitjor? diferent. Aquí, per exemple, a les Casilles, per dir-te un exemple, el gènere arribava hasta les llums. En sèrio? Sí. Tot estava en caixes de fusta, i llavors també el condicionant, el tema de traçabilitat, això abans no existia. No hi havia manera. Bueno, eren altres temps. Es venia molt més, sí. Que es guanyaven molt més la vida als peixaters, També. sí. Però bueno, ja veus que encara, vulguis o no vulguis... És un mal negoci això a dia d'avui o no? No. Ningú es tira pedra sobre si. No. Mal negoci No és. Peix es té que menjar, peix es té que cuinar, però bueno... No es deixarà de menjar peix. No. No es deixarà de menjar peix. Molt bé. Però saps què? Anem a menjar peix nosaltres. Molt bé, doncs Escolta, endavant. encantat. Aprofit. T'acompanyes? Sí. Anem cap allà, anem a veure-ho. La femella és més tancada i el mascle més obert, oberta. més oberta. Perquè li càpiguen les huevas. Hòstia, que fort. És més bona, no, la femella, o què? És bo tot. Però t'ho has de vendre, És bo punyetero, tot. t'ho has de vendre. Sí, és bo tot. Hòstia, a quan el tens avui, el llamàntol? Aquest a 33. Hòstia, que barato, tio. A quilo, Home, clar, cony. Ara hem pillat, qui ets tu? Jo, la Mònica. Ensenya'ns una mica a comprar peix. Tu que ets experta, tu què Primer has de mires? donar la volta, mirar el que hi ha. Però la volta aquí són 2 hores de fer la volta sencera. Imagina't. I després diuen que està car el peix. I després diuen que està car, és que quina vergonya, home, no hi ha dret. Jo et dic una cosa, jo a vegades que li dic a la peixatera no facis res, em mira raro. Sí. Em mira com volent dir, És molt raro. fan res, dic no, ni la tripa, i fan, com no se'n fien gaire. És que és molt raro. És raro, tu mires raro també, si algú et diu no... Una mica. Estic per abraçar-los i tot. Com es diu la teva parada? El pescador. Mira, és aquest? No. No, aquí no ho posa. Aquí no ho posa. El pescador, aneu a veure, m'has dit Mònica? Bonica. Aneu a veure la Mònica, Santa Caterina, Caterina. el pescador, que us donarà un peix fresc del dia. No, I no us enganyaré. No us enganyarà. Això diu. Jo me la crec. I si no hi ha etiqueta, tu les poses, les etiquetes? Sí. Si no hi ha etiqueta, desconfieu. El meu comerç és un comerç verd, Què vol dir això? que és comerç de proximitat. I tu mai has enganyat de dir, bueno, aquests, mira, tinc uns seitons aquí... No, perquè a més soc cristiana, els cristians no No, mentim. els cristians, en general, no menteixen. No. Doncs aneu-la a veure i... S'emportareu 1 quilo de seitons, una pemeria, i ni sortireu beneïts ja la gent. Superbeneïts, sempre. Pues res, venim a comprar-te peix per esmorzar. No, tu manes, tio, tu manes, el faran aquí. Hòstia, que bèstia, tio. És igual. Hòstia, vaya rogers, tio. Ojo això, tio. O sigui, un salmonet així, tio, això és una bogeria. Un moll d'aquests o Sí, és igual. panell. És que no tinc molta cosa. No pateixis. Pera. No. Un gall sembera amb patates per esmorzar, una cosa senzilleta. Ah, doncs mira. Què, fem un gall de sempera amb patates, Àlex? Hòstia puta, tio. Quina bogeria.
Sabeu, es diu gall de Sant Pere perquè diuen que Sant Pere el va treure del mar i li va deixar la marca del dit quan el va agafar. El va agafar així, li va deixar la marca del dit. Per això li diuen gall de Sant Pere. No, un. Perquè escullis tu mateix. Tu mateix. Jo aquí al Mercabarna m'han dit confiança cega amb els proveïdors de peix. Fem això i voleu fer un moll també? Bueno, doncs fem això i un moll, vinga. Avui serà tranquil·let el tema. Com podem identificar tot el tema aquest del peix, d'on ve, on s'ha pescat? Perquè hi ha això de les etiquetes, però la penya a vegades no ho sap gaire. Per exemple, normalment cada capsa Sí. té la seva etiqueta, aquí apareix tot el tema de la traçabilitat, Vale. la pesca, apareix inclús el nom del barco, el tipus de pesca, que és palangre. Veus? Aquí et fica normalment el nom comercial, Hòstia, et fica el nom científic, on s'ha pescat, del port de Santander, Hòstia puta. et surt el nom del buque, del vaixell. O sigui, la gent ara mira això, i la data de captura i tot això surt també o Sí, què? la data de captura aquí. Es va capturar el dia 28. Hòstia, que fort, tio. Però això no ho feu de vendre peix així, ve un i et diu un moll. Sí? Hi ha restaurants que venen aquí a comprar i volen una peça de moll de 300 grams perquè un té un encàrrec. Que bèstia. Però hi ha peixateries que diuen per demà guarda'm 2 peces de Sant Pere de 950 grams. Hòstia, vale, així el detall. Aquí i ens ho encarrega. Vens aquí, compres... Això és surrealista, eh? El moll i el Sant Pere ja ens venem patates. Gràcies al Pau. Tu, mil gràcies, tio. Què anava a dir-te? A dalt no ho netegen. Pues sí. El nostre ens ho netegin. Pues sí. Hòstia, de conya. T'ho preparo ara i quan ho Ja tot fet. Ens en portem posat, tu. De conya. Unes patatones, diu. Hòstia, boig. I aquí tenim el peix, ja. Buah, nen. Ja tenim feina. Mira, això ho deixarem por ahí, també. Té, tio. Ja no és que és de bojos, això. Hòstia puta. Mil gràcies, tio. És que aquí al mercat gana no es passa. No, zero. Bueno, ja ens ho fotrem com podrem.